I com us dèiem, avui iniciem el programa amb aquests convidats que omplen d'alegria. Jo veig molts somriures per aquí, riures també, que ja, això ja m'agrada també, dels consellers i conselleres del Consell dels Infants de la ciutat, que ens venen a visitar per explicar-nos doncs, què han estat fent durant aquest any. Anem a donar la benvinguda a l'Àsier. Àsier, què tal? Molt bé. Molt bé. Tu ets del que està més content, eh? Sí. Sí? Però estàs nerviós o estàs content? O les dues coses? Les dues coses, les una dues mica coses. De cada una. Sí? T'agrada a tu el mitjà de la ràdio? M'encanta. Doncs llavors, mira, potser tenim aquí un relleu també. Després anem a presentar també la Berta. Berta, què tal? Molt bé. Tu estàs una mica més nerviosa, potser? Bueno. Bé. Bé. Tranquil·litat, no? No passa res, total, si estem aquí entre família, no passa nada. Bé, anem a donar també la benvinguda a la Laura. Laura, què tal? Bé. Bon dia. Bon dia. Tu estàs més tranquil·la? Sí. Sí, perfecte. I l'Adrià. Adrià, com estem? Una mica nerviosos. Sí? Estàs una mica nerviós? Però no et preocupis, si no parlaràs de res més, de coses que tu ja saps. O sigui que no et farem cap examen ni res d'això. No et preocupis. A veure, nois, qui vol començar? Qui m'explica què és això del Consell dels Infants de Rubí? Mira, ja tenim manos levantades, parece un col·legio. Va, els dos que estaven més nerviosos. Vinga, l'Adrià que estava nerviós, a veure si se li treuen els nervis. Vinga, Adrià, digues. El Consell d'Infants és una espècie de club en el que els infants poden donar consells de... per millorar Rubí. Mm-hmm. És més o menys el que anaves a dir tu, Àsier? Bueno, el Consell dels Infants és per donar-li veu als infants, perquè a Rubí, quasi, si no fos per això, els infants no decidirien res. Llavors doncs van crear això perquè els infants fiquin coses que ells creuen que necessita Rubí. I com, per exemple, què creieu que necessita Rubí? Fa unes quantes setmanes o uns quants mesos vam anar al costat de la riera i vam pintar com el terra perquè sigui més bonic. Uh-huh. Sí, que creus que a Rubí li falta una mica d'alegria, no? Una mica... De color? De color. Sí. Sí? Sí. Mm. I vosaltres, noies, què en penseu? Què li falta a Rubí? Bueno, no sé. No penseu que li falta res a la ciutat? Què us agradaria que tingués? Li falta com algunes coses que... o sigui, als parcs n'hi ha a vegades com... columpius o coses així que necessiten una mica de reformació, o sigui que a vegades estan trencats o... Més manteniment, no? S'han d'arreglar, que estan fets malbé. Sí. Adrià, digues. Parlant de parcs, un altre exemple és que al meu carrer teníem un parc que el van treure per pujar més atraccions, però fa d'això uns 5 anys i encara no. I te'n recordes tu d'això de fa 5 anys? Sí. Ostres, tu. Digues. Per exemple, el que li falta a Rubí, al meu col·le, abans teníem bastanta vista que teníem plantes i tot, i ara ja no les tenim perquè tenim edificis davant. O sigui que la Berta creu que falten més arbres, no? O més... Molta raó té ella. Natura, no? Una mica de natura, no tant d'edifici. Uh-huh. A veure, i què passa amb els adults, amb aquest Consell dels Infants? Perquè, clar, és un Consell d'Infants, ja... I sou vosaltres, no? Però quin paper tenen els adults? Tenen algun paper? Hombre, sempre. Els adults no tenen paper, llavors és com... Ho hem estat parlant a la porta i els adults ens acompanyen, però al Consell dels Infants ho fan tots els infants. Uh-huh. Aquesta és la idea. Adrià, que té moltes ganes de parlar. Segons que els adults doncs, ens acompanyen, com ha dit la Xer, i també depèn de quin adult ens escolten també.
Ah, però això és un dels objectius que teniu, no? Suposo que us facin cas. Una cosa és dir el que necessita, diguem, la ciutat quan a la població més jove, que sou vosaltres, però si després no us fan cas, no, no serveix de gaire. Mm-hmm. O sigui que sí. Això està bé, no?, que us facin cas. Mm-hmm. Molt bé. Expliqueu, vosaltres per què participeu? Perquè heu trobat, com deia, per exemple, a l'Adrià, que falten coses al seu carrer, o per què heu col·laborat amb el Consell dels Infants? Potser jo ja no. Jo em vaig apuntar perquè pues per millorar més Rubí, que sigui una ciutat més millorada i que pugui ser una ciutat millor. Uh-huh. Això ho diu la Laura. I tu, Berta? Jo, pues, al meu col·le no van haver-hi tants voluntaris. Jo sí, perquè m'agrada apuntar-me a les coses. És que jo tampoc tenia molta idea de què era el Consell d'Infants. No sé. Però t'ho van explicar i et va agradar. No, no m'ho van explicar. Ah, no t'ho van explicar, t'ho vas trobar. Sí, bueno, més o menys, o sigui, em van dir que si em volia apuntar, no sé què, i em vaig apuntar i, bueno, però és que tampoc sabia què era. Uh-huh. Asier. A mi, una amiga meva de sisè, de l'Escola del Bosc, em va dir, a mi em van donar els papers i jo no sabia què era. I ella em va dir que sí, que eren per al Consell dels Infants, per ajudar Rubí. Entonces, a mi m'agrada, crec que li falten unes quantes coses a Rubí perquè sigui la ciutat perfecta, no? Llavors, pues m'he apuntat per això. La ciutat perfecta, escolta, molt bé, eh? Adrià, que tens moltes ganes de participar. Jo, quan ho van dir, tenia bastanta curiositat també. I m'hi vaig apuntar perquè quan em van pujar un vídeo per explicar-me el que, de què anava, doncs em vaig voler presentar amb un altre company perquè m'agrada molt ajudar, la veritat. Mm-hmm. Això està molt bé, escolteu. I el reglament que teniu, com l'heu fet? A veure, expliqueu-me una miqueta. Qui s'atreveix? La veritat és que jo no me'n recordo molt. No te'n recordes, però està por ahí, no? Està por ahí. Sí. Adrià. Amb reglament, què vols dir? Doncs les normes que teniu... Ah. Del club, com deia abans la Laura. Digues, digues. Doncs les normes són... M'he quedat en blanc. Bueno, no passa res. Jo me'n recordo només d'una, sí, que el Marc i la Roser, ah, sí, que em deien que crec que cada mes li tenien que donar a menjar. Ens van dir, potxutxes o alguna cosa així. Sí, com cada per menjar o alguna cosa així. Això aquí? No, en plan, com una broma. Com una broma. Ah, era una broma. Ens van dir això. Sí, perquè sí. Estava, hi havia unes mirades aquí... Vamos, de sorpresa total, aquí a la peixera, on sí, està el Rubén. Perquè no ho hem fet ni una vegada. Perquè ah, doncs pues molt mal. Perquè sí, en realitat sí que ho hem fet quan vam pintar la riera. És veritat. Ah, és que jo no vaig anar. Que ens van donar xocolata i plàtans i mandarina. Sí, això és ostres, veritat. Sí. Molt bé, molt bé. I enguany heu treballat la música, no? Per què heu triat aquest tema? Digues, Adrià, no cal que et siguis la mà, pots parlar. En realitat ens van donar diversos temes a escollir, com la vida saludable, la música i la gasolina. I doncs vam fer una votació, havíem de posar tres gomets en tres diferents i la que quedés... i la que tingués més guanyaria. La música va quedar amb 11 i la vida saludable amb 0. La vida saludable amb 0? Sí. La música amb 11, a mi m'agrada això, el número 11 m'agrada molt. Bueno, doncs mira, un altre any potser, no? Altres companys que estiguin al Consell triaran la vida saludable, no creus, Asier? Sí, sí. Crec que la música és un bon tema. Vam fer com... una espècie de... per parlar. Vam escollir aquest tema perquè vam dir que tenia molt suc, saps? Per poder fer l'entrevista. Tenia molt suc, m'agrada.
Per fer l'entrevista pues, tenia molt suc, perquè n'hi havia algunes que no tenien tant i no ens donaven per fer tota l'entrevista. Llavors vam acollir aquest. Te veo yo con posibilidades en la ràdio, eh? La veritat. Tenia molt suc per fer les entrevistes. M'ho diuen, eh? M'ho diuen. Ah, que sí? Clar, és que la música genera emocions i clar, hi ha molts tipus de música i jo no conec ningú a qui no li agradi la música, la veritat. A vosaltres us agrada, no? Sí, m'encanta. Sí. Què? Digues. A mi la música m'agrada, excepte quan em demanen que vagi a quan sona. Perquè no sé ballar, la veritat. No saps ballar? Bé, però això t'has de deixar endur per la música, eh? No et preocupis. No tothom pot ser Michael Jackson, eh? Ni Jim Kelly. Vull dir, que segurament Jim Kelly no el coneixeu, però ja lo conoceréis. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies. Ara farem el relleu, ¿vale? Perquè els vostres companys ens expliquin com han fet aquestes entrevistes per parlar amb la gent de Rubí sobre la música i tot plegat. Coneixeu la ràdio? Havíeu vingut? Sí, havíem vingut una altra vegada. No ens van donar temps perquè havíem fet un tour així molt gran i no ens va donar temps. Llavors hem quedat avui per fer-ho. Ah, sí? Però els ho faran ara, el tour, o un altre dia? No, no, el tour ho vam fer. El tour el vam fer. El tour el vam fer. I com no ens va donar temps a fer això, doncs vam anar. Havíem de fer-ho i ho vam canviar el divendres 2 de juny de 2023. Ah. O sigui, avui. Molt bé. Doncs res. Sí, sí, Robert, ja t'he entendido. És que tenim un problema tècnic i no podem comunicar-nos, però sí, sí, no et preocupis. Anem a sentir una música d'una sèrie d'aquestes de dibuixos animats que segurament doncs, agrada a moltes generacions, inclosa la meva, que és Bola de Drac. Ah. Us sona, no, això? Sí, sí, sí. Sí, sí. Doncs sentim Bola de Drac. No marxeu encara perquè hem de fer el sorteig de la mà innocent, a veure com fem tot això. Ha d'entrar ara la gent també del mercat per fer aquest sorteig i després els vostres companys que ocuparan les vostres cadires. Moltes gràcies. Fins ara. Volant, volant, sempre amunt, sempre amunt. Na-na-na. Tu amb mi, tots junts lluitarem. Volant, volant, sempre amunt, sempre amunt. Na-na-na. Mai un amic sol no deixarem. Junts, un fesca d'unir i saber. Unim les nostres mans, fem front a mal que ens persegueix. Llum i foc, destrucció. El món pot ser només una runa. Això no ho consentirem. Els enemics de sempre que pensa i de fins a mi. Llum, foc, destrucció. La pau va com l'univers ha de néixer. Hem de fer un món molt més just. Llum, foc, destrucció. La força de la veritat mai no morirà. No morirà mai, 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 mai. Per aprofitar aquesta visita dels consellers i conselleres del Consell dels Infants, doncs hem barrejat també un altre servei municipal amb el mercat que ha fet aquest RubiMot, aquesta proposta, juntament amb el Servei de Català. No? T'explico millor. A veure, fica-me lo mejor, venga. Vinga. Però primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos i per fer-nos aquest forat i a vosaltres, que ara compto amb vosaltres. Això és del Pla Educatiu d'Entorn, que hem fet una proposta amb el mercat i també amb serveis educatius i tots plegats amb l'Ajuntament i serveis educatius per fer una gincana al mercat. Al mercat i les botigues del voltant. Llavors aquesta gincama és d'un joc
que vas a parar les parades del mercat i veus allà que hi ha un cartell, això us ho explico a vosaltres, però ara ja s'ha acabat, però per l'any que ve, hi ha un cartell que amb diversos, el vocabulari de cada parada, en diversos idiomes, en català, en castellà, en àrab, en anglès, en francès, i a dalt hi ha un codi QR. En aquest codi QR, amb una tauleta, amb un mòbil, posaves i entraves a fer unes preguntes de paraules, de vocabulari. Un llobarro, què és? Un peix o no sé què? Cosetes que podíeu fer l'any que veu de provar-ho, eh? Frases fetes que tinguin a veure amb el lèxic. I llavors, tot això, totes les parades, hi han participat 383 persones, participants, que han anat fent a totes les parades, i avui és el dia que volem fer el sorteig de tots els participants, i clar, vam pensar, aquest ens interessaria tenir unes mans innocents, i clar, quan em va dir la Lídia que estàveu aquí vosaltres, al Consell dels Infants, i més innocents, ens va perfecte, vol dir que compto amb vosaltres per fer el sorteig. Una pregunta, sí. Quantes persones, la més gran que hem fet, quantes persones són? La més gran... Al sorteig, quants participants? Mira, l'any passat eren 200 i pocs i era el primer any que ho fèiem. I aquest any, 383. Ah, doncs és aquest rècord. Aquest és el rècord, sí senyor. Clara, o sigui, l'any que ve més, espera, ja veniu, eh? Espera, que no t'hem presentat, la Clara Soleil, que és assessora de l'IC del Pla Educatiu d'Entorn, com estàvem dient, però amb aquesta col·laboració amb el mercat. Adrià, què? Volia dir una cosa, però ara se m'ha oblidat. Ah, Adrià, te la penses perquè compto amb tu amb la mà innocent, eh? Llavors aquí portem, fixeu-vos, perquè veieu que tot és transparent i molt clar, la llista de tots els que han participat i les parades, fixeu-vos, amb aquesta lletra petita de puça, i aquí tots els números que corresponen a 383 números. Això és tal qual, eh? I ara ho obro aquí davant de vosaltres i un de cada... Tan, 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 tan! I ara m'agrada, hosti, Robert, que ets bo! I ara això, com he anat barrejant i sacsejant, ara agafareu un i aneu dient els números. Vale? Sense mirar, eh? Un cada un. Que et dius? Berta. Berta, comencem per la Berta. No miris, eh? Mira amunt. I me'l deixes aquí. Després els direm tots alhora. Una. Vale, oita, molt bé. Ara tu què et dius? Asir. Asir? Sí. Aquest joc l'hem fet sobretot per la gent que està aprenent la llengua. És pels nens de, per acabats d'arribar, primera vegada. On te la... Vale. Aquí. Oh, tens aquí. Vale, deixa-me-la aquí. Molt bé. Aquí. I ara aquí tenim l'Adrià. No miris, eh? Ta-ta-tan, ta-ta-tan. Adrià. Ai, això m'agrada molt. Sí, senyor, ja tenim el... Tot això, cada un que traiem són per... Ara anem pel tercer lot que guanyaran els participants, eh? Oh. Tres lots. I anem de treure 10, vol dir que haurem de treure... I la Laura ja treu també. No et preocupis. La Laura que... també, eh? Sí. Molt bé. Doncs escolta, dic els números aquí davant vostre i us l'ensenyo, perquè vosaltres sou les mans innocents i els nostres testimonis. El 186. Molt bé aquesta alegria. El 186. 311. 311. Digue-m'ho tu. 291. Sí, senyora, 291 i... 12. I el 12, sí senyor, aquí tenim una llista, vaig a dir els noms de moment. 186, 186 m'ajudaràs, eh? 186, sí. Perquè jo tinc una vista. M'has de dir, a veure què posa aquí. 186, anem tic-tic-tic-tic-tic-tic-tic. El... Mariana, Daniela i Sofia. Mariana, Daniela i Sofia de l'Institut Estatut! Molt bé, bravo! I ara el 311. Si te m'ajudes, vinga, 311. 311. No, no. No? Eluhasima. Eluhari. Eluhasima Eluhari, que tenim un correu. Ausima Elohari, per tant, deu ser una persona d'origen magrebí, per tant, està aprenent la llengua catalana, molt bé, i tenim el seu correu, vol dir que ens hi posem en contacte, i el 291, a veure si... Aquí, mira. A veure. Rosana Falcón. Rosana Falcón, i tenim Rosana Falcón, un e-mail que ens hi posarem en contacte. I quin ens falta? Ja els hem dit tots quatre. Falta un, el 12. Vinga, va, anem al 12. Posem el tambors, 12, aquí és el... A veure, el 12. Núria Uller. La Núria Uller.
Gener. Molt bé, la Núria Ullé, i tenim Universal Rubí, molt bé, i tenim el contacte, perfecte. Doncs, molt bé. Moltes gràcies, eh? Sou uns crac. Doncs... uns lots del mercat fabulosos. L'any que veu de venir, eh? Uns lots al·lucinants. Adrià, digues. Volia dir enhorabona als guanyadors del sorteig. Molt bé, mira, moltes fantàstic. Moltes gràcies, molt ben pensat. Que hem de parar aquí, hem perquè, de parar aquí perquè hem de fer part... el canvi, hem de fer el canvi dels nens, no us preocupeu, que ara està que... todo controlado, que m'estan mirant con cares rares, ahí no, en la pecera. No, estaven en... no els havia informat degudament. Escolta, m'emporto, trec, fixeu-vos, he tret aquests números, els poso a la butxaca, perquè no tornin a sortir, i ara farem la segona part. Jo sí, em quedo aquí. Tu queda't aquí, ara marxen l'Àsier, la Berta, l'Adrià i la Laura, i fem el canvi. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies. Fins ara. Fins aviat. Adéu. Segueix el ritme de Rubí al dia. I continuem amb el sorteig d'aquests lots de la gincama del Rubí Mot, juntament amb el Mercat Municipal, i tenim aquí al meu costat el Iago, que ja que se va l'últim dia, vente pa acá, ja que se va, el farem també que sigui mà innocent d'aquest concurs. I em fa especial il·lusió, perquè el vaig veure fa molt temps quan començaves, i ara, avui, quina casualitat el dia que te'n vas. Vol dir que encantada que sigui mà innocent conjuntament amb vosaltres. Ja sabeu com va, eh? Jo això està ben remenat, començarem per tu. Què et dius? No, deixa que ho faci primer el Iago, que així pot anar cap allà. Ah, perfecte, sí, doncs el Iago sí, que comenci primer. El Iago. I el deixes aquí de la... sense mirar. Un 37. Molt bé. No, després mirarem qui correspon. Gràcies, eh? Gràcies, Iago. Després tu l'última, eh? Jo sóc l'última, sí. Vinga, ara tu què et dius? Perdona? Nina. Nina, oi, quin nom més maco. Nina, va. Taran, taran. Deixa-la al revés, deixa-la aquí damunt. L'has vist? No. Molt bé. I ara? Sali. El Sali. Sali. Molt bé. Ara anem per la... Victòria. Victòria. Fan bé, ho veieu, eh? Molt bé. Ara anem pel... Xavier. Xavier. Passa per res. Molt bé. I ara... Agafo innocent, jo. Innocent, innocent, jo sóc innocent total, segur, eh? Segur, segur. Però vull saber el número que trec, eh? Va, Lídia. Va. Sí, perquè si ui, no... Espera. Tan innocent que no ficava bé la mà. Vale. Vinga, i ara tu m'ajudaràs, Nina, eh? Perquè aquí tens una curta de vista, que sóc jo, i m'hauràs d'ajudar. El que passa que la Nina que s'apropi al micro, perquè si no, no sentirem el, exacte, bueno, els noms. Si no, jo faré de traductora i intèrpret. Mireu, ha sortit, anem dient els noms, perdó, els números i els noms. Ui, perdó. Ah! Un en blanc, per tant, anem de treure un altre. Vaja, per Dios. Fixeu-vos, aquí s'ha colat un en blanc. Teva. ¿Has visto? ¿Qué cosas? A ver... Aquest no està en blanc. Vinga. Aquest no està en blanc. Doncs vinga. Ara els hem de buscar la llista amb un pim-pam. I tenim el número... 37! Que li correspon... Oita, rima i tot. Teresa... El Tet, sí senyora. El 37 pel 3 al Tet. És una rima fabulosa.
Per tant, hem de parlar amb la Laura García. Sí, senyor, ja el tenim. Perfecte. Molt bé. 270... A veure, per uns que estic... 200... 160... 149. Comencem per aquest d'aquí. No, perdó. 146, que el llegia al revés jo també, eh? Vinga, 146. Ajuda'm, nina. 146. 146. Hombre! Aula acollida per... L'aula d'acollida de Pau Casals! Molt bé, perfecte. Ara anem a buscar, aquest ja el tenim, eh? Anem a buscar el 165. Espera, i posa't aquí. 165, 165... Cataclac, ja el tenim. Victoria Gerson Oswaldo. Víctor! Víctor Gerson, Gerson, si és que costa, eh? Víctor Gerson Oswaldo, fantàstic. I tenim una pista, perquè es veu que és de l'Estatut. Un altre Estatut, Déu-n'hi-do, de l'Estatut, eh? Aquest ja el tenim, 165. Ara anem a buscar aquests últims. 260, 240, 240, 240, 240... Mira, ja el tenim aquí. Marta... Sí, Marta... Sakamoto. Ostres, quin nom, japonès, eh? Marta Sakamoto. I tenim el seu correu, sakamoto@gmail.com, fantàstic. Vale, i aquest d'aquí era el 240, eh? Fem bé. 267, tenim... Verónica Sánchez. La Verónica Sánchez, molt bé. Va participar a la botiga de la Viram, això no ho hem anat dient. Molt bé, 267. I l'últim... I l'últim, 275... No, espera, no, que aquest ja l'hem fet, perdó. 267, perdó, eh? Ostres, és la Verònica una altra vegada! Va participar dues parades, vol dir que el que farem, no, és anul·lar-lo, exacte, i n'agafaràs una altra, nina, perquè la Verònica no s'emporta a portar dos lots. Aquest 37 ja l'heu fet, també, Clara, el 37? Sí. Vale. 131! 131... 131... Aquí el tenim. Umpa, aquí una bona colla, eh? Alejandra Mascareño... Alejandra... Gutiérrez... Emily... I Luciana... Fabianelli, sí senyor. I aquí ens posa Institut Estatut. Estan arrasant. Ja ho veu, doncs, ja. Ara ja els tenim tots. Perfecte. Doncs escolta, ja tenim els guanyadors d'aquests 10 lots. Moltes gràcies, eh? Del Rubí Mot. Vale. I l'any que ve participeu vosaltres, que us tocaran uns lots boníssims de productes del mercat i llibreria, i potser entrades del cinema, així. Doncs moltes gràcies i... Gràcies a vosaltres. Continueu amb el programa. Continueu amb el... Tens una altra, això esteu. Sí, amb aquesta mini tertúlia entrevista amb consellers i conselleres del Consell dels Infants. Clar, ens han visitat 8 nens i nenes, doncs havíem de fer dos blocs, perquè si no aquí a l'estudi no hi cabem tots, la veritat. I llavors anem a saludar, diguem, a l'altra tongada de representants d'aquest òrgan rubinenc, i anem a saludar el Sali. Sali, no? Sali. Sali, què tal? Bon dia. Bon dia. Com estàs? Bé? Sí, bé. La Nina, que ha tingut ja molta feina, només ha d'entrar, o sigui, ja t'han agafat i no t'has lliurat d'això, eh? Sí. Però bé, no? Sí. Vale, fantàstic. Després saludem la Victòria. Què tal? Bé, una mica nerviosa, però... Sí, no, això no és res, això és una conversa, no et preocupis, eh? I el Xavier. Xavier, hola. Què tal? Bé. A tu et veig més tranquil. És així o no? Sí. Sí. Doncs pues ja està, així, amb la calma, que digo jo. Escolteu, abans hem preguntat als vostres companys què és això del Consell dels Infants, per què hi volen participar, què creuen que s'ha de millorar la ciutat, i havíem començat a parlar del tema de la música, que era un dels projectes, diguem, que teníeu per triar i que va aconseguir 11 vots, no? Sí. Guanyant d'arrasada a la vida saludable, que no havia aconseguit cap ni un. Vosaltres, per vosaltres la música, què és? Podríeu estar un dia sencer sense sentir música? Sali? No. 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 Mira, ja sí. La Victòria superràpid. No. No. Tu tampoc. Sí. Tu sí? Ostres, el Xavier m'ha sorprès ara. Tu podies estar un dia sense sentir res, cap cançó? Sí. Bueno, mira. Jo sempre... quan estic a la meva habitació jugant, sempre em poso a escoltar música. Uh-huh. Quin tipus de música? Reggaeton. Reggaeton. I tu, Nina? Aquest
què et refereixes? A quin tipus de música escoltes? Pop. Pop. Ja va más por mi lado esta, eh? Sí. Victòria, i tu? Una mica de tot. Una mica dels 80, tot. Pop, rock, reggaeton... Dels 80 també, això també m'agrada a mi, eh? I tu, Xavier, tot i que puguis estar un dia sencer sense sentir absolutament res de música, què és el que més t'agrada escoltar? Rock i heavy metal. Rock i heavy metal. Digue'm algun dels grups que t'agraden. Bruce Springsteen, Iron Maiden, AC/DC i... Queen. I Queen, ah, està bé. Encara pensava que m'anava a dir Metallica, eh? O una cosa així. Els coneixes, a Metallica? Sí. També. Molt bé. I escolteu, la feina que heu fet amb aquest projecte, havíeu de parlar amb gent de la ciutat, oi? I fer enquestes a persones d'una edat molt diversa, no? Com va ser aquesta feina de recollir dades dels gustos de la gent? Doncs bé, una mica de vergonya a l'hora de preguntar. Sí. Sí. Però... Vam agafar bastant dades. Havien persones que ens ignoraven totalment, completament. Li dèiem, hola, volem fer-te una entrevista, i s'anava corrents. Ostres, tu, això, si et serveix de consol, això també ens passa a la ràdio, eh? Que anem amb el micro i la gent té por i... No, que tengo prisa, i se'n van. I no volen parlar. No, que no quiero salir en la tele. No, que esto es ràdio. No, tampoco. O sigui que, si et serveix de consol, Nina, això és normal, eh? O sigui que té molt de mèrit el que heu fet. Quantes persones més o menys heu entrevistat? Em vam entrevistar, perquè jo vaig comptar, de 8 o 10. 8 o 10, tu? No, tot el grup. Ah, tot el grup. Però vau fer més entrevistes, no? Més que aquestes. Sí, algunes més. Home, jo tinc 28 persones entrevistades, vau fer, en total. Entre 5 i 75 anys. Qui recorda l'entrevista que més gràcia li va fer? Jo. Digues. Bueno. No, a mi hi havia una nena que estava amb l'àvia en el parc i era molt, diguem, tierna la nena i a mi això em dona molta gràcia de recordar. Però per què? Què feia? Parlava i mentre l'àvia estava parlant, o sigui, li estàvem fent l'entrevista i ella parlava com si no estuviera... No estigués parlant amb nosaltres, l'àvia. Uh-huh. Nina, tu? Jo a una nena que li van preguntar que si escoltava música i ens va dir no. Que si li agradava la música ens va dir no. I a tot ens deia no. Potser ser una manera també de lliurar-se de l'entrevista, no? Digues, Xavier. Jo em vaig trobar la meva cosina i a la meva tieta. I vas aprofitar, no? Vas dir, sí. Com que som família, més fàcil de preguntar. Sí. I a la teva família què li agrada de música? També en plan rock i heavy o què? La meva tieta sí que escolta rock, però la meva cosina pop anglès. Mhm. Sali, tu volies explicar alguna cosa d'aquestes entrevistes? Sí, amb el meu grup vam trobar a la primera entrevista a una nena petita amb la seva mare i quan li vam preguntar què tipus de música escoltava, ens va dir La Frozen. Bé, també és música, això, bandes sonores, també, eh? Ens agrada molt aquí. I vosaltres, al final, què creieu que agrada més a Rubí? O és molt eclèctica la gent de Rubí? Els agraden molts estils diferents. Sí, molts estils. Sí? Però ara l'actualitat és més reggaeton, no? Sí, us he trobat molta gent a qui li agrada el reggaeton? Sí. Però així en plan joves o també gent gran? Joves. Gent gran, joves, sí. A la gent gran, més pop, reggaeton... Bueno, reggaeton, reggaeton? No. Ah, a veure si va triomfar el reggaeton en totes les franges d'edat i... A vegades... Sí? Ja. Sí, a vegades li vam fer una entrevista i a la mare amb la seva filla i ella també escoltava reggaeton amb la seva filla. Bueno, mira, és una manera de fer coses conjuntament. Tenim aquí ballant a l'estudi, allà a la peixera, amb aquesta música. Mira, madre mia. Jo vaig trobar molt que molt pop i també pel que em van sorprendre molt, molt,
poc dels 80. Molt poc? Molt poc dels 80. Vale, això és perquè no has vingut aquí a la ràdio, eh? Aquí ens agrada més la música dels 80. Doncs a mi també em sorprèn això, Xavier, la veritat, és una dada que no m'esperava, eh? I a vosaltres us agrada ballar? Sí. La gent deia també que li agrada, a banda de sentir la música, ballar, o hi havia molta diferència, en plan, sí, jo escucho, però bailo no? Nosaltres a l'enquesta no vam posar si ballaven, no ens van dir que ballaven. Jo sí que vaig preguntar si ballaven i em van contestar que no, només escoltaven. Mm. I a vosaltres us agrada, més enllà de que sapigueu o no, us faci vergonya, us agradaria ballar o fer coreografies, aquestes coses, o ho heu fet? Sí, he fet. Mm? De petita feia fins al 2020. Jo prefereixo cantar. Ah, doncs cantar encara, no sé si és més difícil o no que ballar, depèn, no? Però... I què cantes? Una miqueta de tot. Però digue'm un tema. Bueno, una cançó que m'agradi molt és una que es diu Con la miel en los labios, és d'Aitana. Mm. Anem a buscar-la, a veure si la tenim por ahí, també. I vau anar també a... Vau fer la visita aquí a la ràdio, vosaltres? Sí. Sí. I què us van explicar? Doncs vam mirar l'estudi i també l'escola de música, amb les diferents aules, amb els instruments i tot, ens va agradar. Mm. Aquesta és la cançó que li agrada a la Nina? Sí. Disfrutamos de cada pecado, nos reímos y lloramos y nos vieron despeinarnos por ahí. La Sierra està cantant aquí a la peixera i la Nina no està cantant. Ahí lo dejo. Si voleu, puc cantar, eh? Venga. Domingos de resaca por Madrid y perdimos la vergüenza y las llaves. Desmontamos cada calle del revés. Me pusiste la luna en las manos, te gané sin temblar de un asalto. Nos rompimos el alma en pedazos. Me reclaman los años si no estás aquí. Me niego a borrar los mensajes. Prender fuego a la casa no sirve. El amor cambia, nunca se extingue. Cualquier día la lluvia nos vuelve a sentir. Madre mía, por favor, ¿eh? Aplaudiments per la Nina. Molt bé. Escolta, hi ha gent que no s'atreveix a això i això que de vegades venen a presentar coses, eh? Vull dir que... I tu t'has arrencat aquí, vamos, com una professional. A les enquestes que fèieu, preguntau també què és el que sent la gent, perquè la música al final són sí, sentiments, no? Sí. Sí, ho van preguntar, sí. I què? Què us van dir? Alegria. Alegria. Alguna cosa més? No. No. Hi havia gent de Rubí que també tocava instruments o només es dedicaven sí, a... Sí. Sí? Sí. Sí. I com per exemple? Piano, guitarra, bateria, coses d'aquestes. Ukelele. El ukelele. Jo sempre he volgut tocar l'ukelele. Jo el piano i l'ukelele. Qui toca l'ukelele? Tu toques l'ukelele, Xavier? A la Ostres. Meva escola. A la teva escola toques l'ukelele? I per què? No, és... Ho fem amb totes de la classe i perquè ens ho van dir i ja està. Però t'agrada o no? És molt difícil. Ah, sí? Et tens que aprendre tots els acords, però quan ho toques... és com... per dir... de tant de temps de treballar, aquests acords et surten. Et surten sols, vols dir? Sí. Sí, primer has de memoritzar, però després ja quan ho has fet tantes vegades, ja et surt natural, no? Sí, a vegades sí, a vegades no. Bueno, però això està bé. I vols continuar estudiant l'ukelele o vols estudiar una altra cosa? Una guitarra elèctrica, que vas més per tu estil? No. No? Jo no voldria estudiar... de la música. No, m'agrada escoltar-la, però tocar-la no. Sembla més difícil o és que no... No, és que per mi no m'entusiasma.
Clar, si ell pot estar un dia sencer sense sentir música, pues lo entiendo, también. A vosaltres us agradaria tocar algun instrument? El violí. I ho has provat o no? No. A mi m'agradaria tocar el piano. Bueno, sé una miqueta, perquè el meu pare m'ensenya, però no, no és que sóc professional. No, home, clar, per ser professional has de cobrar, eh? Per... O sigui, has de tocar i t'han de pagar per ser professional del piano. I tu, Sali? Jo, la veritat és que no toco ningú instrument, però si tinguessi que tocar algun, tocaria el tambor. Mm, molt bé, doncs veig que està tot molt variat aquí, escolta. Fantàstic. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies per haver vingut al Rubí al dia per explicar-nos tot això, aquesta feina que feu des del Consell dels Infants. Hi ha algú que es volgués dedicar a la ràdio? Perquè abans hem tingut allà, mira, hi tenim todavía aquesta Asier demandando, supuesto. Hi ha algú de vosaltres que li agrada aquest mitjà de comunicació? Estaria bé fer ser de la ràdio. Sí? Jo no. Tu no? A mi m'agradaria que em fessin entrevistes. Però jo fer-les, no sé, no... No te ves. Més que ràdio, podcast. Bueno, oye, por ahí se empieza, ¿eh? ¿Y tú, Sali? Jo no, la veritat és que no. Doncs fantàstic, ho heu fet molt bé, eh? Això sí. Avui ho heu fet molt bé i us ho agraïm molt que així ja heu estat aquí al Rubí al dia. I un altre moment, doncs, si voleu, ja sabeu, esteu convidats a venir aquí a Ràdio Rubí. Moltíssimes gràcies. De res. Que vagi bé.